flors a la plaça d'Eivissa i entorns en jardineres de Terrassa i penjades als fanals. Se n'han instal·lat més de 40. Són el resultat del nou pla de flors del districte d'Horta-Guinardó pel casc antic d'Horta. Molt bé, em sembla, que tot el que sigui donar una mica d'alegria així amb les flors i el verd, em sembla perfecte. Jo vaig veure l'altre dia, perfecte, i l'obra de la plaça està per mi està perfecta. Sembla molt maco, la veritat és que és una opció per deixar molt més guarnida la plaça Eivissa. Aquest és l'objectiu del pla que el consistori ha posat en marxa dins del marc d'actuacions per recuperar l'espai públic i condicionar-lo perquè sigui més amable i acollidor. Es tracta d'un projecte que a més té una vocació social. El manteniment el farem doncs, a través d'un conveni amb una entitat que es dedica a inserir persones, a través de plans d'ocupació, persones que són a més doncs, del nostre districte i per tant doncs, creiem que més enllà doncs, de portar un valor afegit a l'espai públic també aportàvem un valor afegit des del punt de vista comunitari i social. Està prevista una segona fase del pla que preveu la instal·lació de 30 jardineres més en altres carrers del barri. S'haurà d'executar en el següent mandat municipal.